Ombres d'avantpassats oblidats, del Carl Sagan i l'Ann Druiden. El procés evolutiu ha inundat la Terra de vida. Hi ha éssers que caminen, salten, brinquen, volen, planegen, floten, llisquen, excaven, fan gambades damunt l'aigua, van a mig galop, onegen, branquegen, neden, donen tombs i esperen pacientment. Les libèl·lules muden, els arbres de fulla caduca broten, els grans felins estan a l'aguait, els antílops s'espanten, les aus xerren, els nematodes mosseguen un gra d'humus, imitacions perfectes de fulles i petites branques fetes per insectes descansen d'incògnit sobre una branca. Els cucs de terra s'enrosquen en apassionades abraçades bisexuals. Les algues i els fongs són companys perfectes d'habitació en la societat dels líquens. Les grans balenes canten els seus tristos himnes mentre es creuen l'oceà del món. Els sàlzars xuclen la humitat dels aqüífers invisibles sota la terra. I un univers de microbis pul·lula en cada didal de fang. No hi ha gairebé ni un grumoll de terra, ni una gota d'aigua, cap hàlit d'aire en què no pul·luli la vida. La vida omple totes les escletxes de la superfície del nostre planeta. Hi ha bactèries a les capes superiors de l'aire, aranyes saltadores al cim de les muntanyes més altes, cucs que metabolitzen el sofre de les profundes fosses marines i animals amants de la calor quilòmetres per sota de la superfície de la Terra. Quasi tots aquests organismes estan en íntim contacte. Es mengen i es beuen els uns als altres, respiren mútuament els seus gasos de rebuig, habiten mútuament els seus cossos, es disfressen per assemblar-se, construeixen xarxes intrincades de cooperació mútua i modifiquen gratuïtament les instruccions genètiques de cadascú. Han creat un teixit de dependència i d'interacció mútua que abasteix tot el planeta. Fa 3.000 milions d'anys la vida havia canviat el color dels mars interiors. Fa 2.000 milions d'anys la composició general de l'atmosfera. Fa 1.000 milions d'anys el temps atmosfèric i el clima. Fa un terç de 1.000 milions d'anys la geologia del Sol. I en els darrers centenars de milions d'anys l'aspecte detallat del planeta. Aquests canvis profunds, provocats tots per formes de vida que tendim a considerar primitives i, per descomptat, per processos que qualifiquem de naturals, deixen en ridícul el temor d'aquells que pensen que els homes, amb la seva tecnologia, han aconseguit ara la fi de la natura. Estem extingint moltes espècies, possiblement aconseguirem també l'extinció de la nostra. Però això no és res nou a la Terra. Els homes seran llavors únicament els últims d'una llarga seqüència d'estranyes espècies que apareixen en escena, introduint-hi algunes modificacions, maten alguns membres del repartiment i, en acabat, abandonen l'escena per sempre. Nous protagonistes apareixen al següent acte. La Terra continua. Ja va veure coses similars. La vida ha penetrat només en una fina capa superficial, limitada pels cels a dalt, i per alguna cosa molt semblant a l'infern, a sota. El mateix planeta que gira sobre si mateix un cop al dia i dona una volta al Sol un cop l'any, navega al voltant de la galàxia Via Làctia una vegada cada 250.000 anys, aquest món de roca i metall amb les seves profundes corrents de convecció que creen i destrueixen continents i generen el camp magnètic del planeta, no sap res de la vida. La Terra continuarà el seu camí fàcilment, amb vida o sense. La Terra és indiferent i, en l'excepció d'aquesta zona poc profunda i benigna en una mateixa superfície, és insensible a tot allò que la vida hagi pogut oferir.